Bueno, jo el cop que em va agafar més vent va ser quan va fer una agrupada de pluja, allò que dintre d'allò hi havia 40 o 50 nusos de vent, amb l'aigua que queia que no veies res, i no amb aquesta barca, amb la primera que vaig tenir que no veies res. Vull dir, te'n van tenir que posar prou el vent i anar fent allò, res. Anaven a marxa i la barca no es movia, quasi bé, es quedava quieta allà mateix. Fins que va passar l'agrupada aquesta de pluja i llavors va tornar a quedar calma, però van ser una horeta i pico que Déu-n'hi-do. Vam sortir a pescar i eren les 3 del matí. Resulta que per la ràdio deien que havia d'entrar com un huracan de vent i no mos vam enterar. Primer ja mos va llamar l'atenció que no fes el vent que ve de la terra, que sempre marca el bon temps. I quan diem, avui no hi ha oratge, deu ressentir vent de Garbió o vent de Llevant. I bueno, sortim, la mar plana, bonança i sense vent, quasi vent. Me cago en dena, vent de migjorn. No tinc temps ni siquiera d'avisar ni res que entra vent i el pare destapa d'això i em diu: què fas? Que fos que anem per fora? No, anem per terra. Dic, per terra, escolti, pare, no es cregui que fa gaire que va això, eh? Dic, fa un minut o dos que ha entrat de cop. Al mitjorn entra pum de cop. Atès que vam poder anar a Prova Blanes, què va? Hi havia tant de... Es va anar formant una marc amb el vent, que tot eren esclafells, comencen a embarcar-se els Cot de Març a bordo, i els dos de prova, els dos mariners, el meu germà i el mariner, a prova no es movien perquè, collons... Després m'ho va dir el mariner, com érem en terra, me va dir, diu, amb els Cot de Març m'aixecaven i rebotia contra la coberta i contra el pla de terra. El rebotia, la mar. Quan et trobes amb el temps, has de capejar-lo prou al vent, perquè anava prou al vent però no anava endavant. I el motor no es va parar, això és el collonut. No es va parar. I anant prou al vent, la barca no anava dreta al vent, se tombava cap a un costat o cap a l'altre. Llavors arrencava i tornava prou al vent. I anar seguint prou al vent sempre i prou al vent, al cap d'un rato, perquè va caure aigua, escolta, com aquells que et boquessin una galleda d'aigua per sobre, d'aquelles que cauen, que inunden el que sigui. Em penso que a Blanes va quedar mig inundat. Dic, si ve per saltar a terra, jo no vull pas esperar que anem contra les roques, perquè si anem contra les roques morirem desangrats amb el Cot de Març contra les roques. Dic, si puc veure la platja, sigui Santa Cristina o sigui Sant Francesc, allà on sigui, faré prova amb ella i em vestiré a la platja i salti se salvi qui pugui. I anant prova el vent, pensant-me que érem en una altra banda, me trobo, passat la Forcanera, antes d'arribar a la platja de Sant Francesc, me trobo que veig la costa, que l'haguérem envestit, però anàvem prou al vent. El vent, quan va entrar, era mitjorn, venia d'aquí. Doncs anant prou al vent, quan vaig veure la costa, el vent venia de la costa. És per dir que una d'això, una agrupada d'aquestes, el vent roda. Ja ho ensenyen a vegades per la tele. I, esclar, jo prova el vent, resulta que anant fent prova el vent, vaig arribar a fer prova a la costa. I me trobo que
Aquí mateix, a 2 passos de... I, ostres, noi, estem salvats, dic jo, ja som a casa. Sí. Gira cap aquí, donem la volta a la punta de Santana i entrem al port. I com entrem al port, la gent ja sabien que l'única barca que hi havia fora era nosaltres.